escoltant extractes de Welcome to Mars, Fantasies of Science in the American Century, de 1947-1959, del Ken Hollings. El llibre el podeu comprar a Strange Attractor Press. Els extractes han estat llegits per Ken Hollings. Les tonalitats electròniques són de Simon James. El muntatge visual ha estat de Ken Hollings i Bruce Woolley. Aquesta presentació es dedica als homes i dones de Espectre 09 i espero que conspirareu molt temps tots junts. Gràcies també als arxius Proncall per la seva col·laboració. Aquesta ha estat una producció de Project Thrust Production. Project Thrust, un nom en el que pots confiar. Moltes gràcies. Tenim uns 10 minutets per posar el banc de l'equip de Mercat Canària, un petit break, i d'aquí uns 10 minuts, més o menys, farem el concert de clausura amb el grup Turinès Mercat Canària.